Sard ha de parlar. No sé de què, però Sard ha de parlar i ha de fer preguntes i ha de provocar i ha d'estimular i ha d'enriquir. Va ser algo increïble en la meva vida, perquè és una connexió. No es coneixien de res i va ser... Perquè no en Jaume, sabia que ho ja ho saben. El germà d'en Jaume és una persona genial i no pensava mai connectar tan bé, que m'has pareixen molt, per tema de tot, de la mà, de l'art, en general, fantàstic. Això de que el Mediterrani ho he sentit dir i no tenia ben clar perquè escudem, és que tot el pintant peixos i pops i la vorera de mar i coses d'aquestes, per bé que ho fèiem de manera molt distinta. Universal. Sí, suposo que la pot mirar igualment que algú de la Conxinxina i no conversar. Bueno, que dir tot, sempre hi ha coses que t'agraden més, t'agraden menys, però bueno, xerrarem d'espot tòxic, no? Que és el més reivindicatiu i és que dona un poquet de cany i crec que és que la gent li impressiona i afecta més. Ah, sí, per què no? Per mi tot val. Jo estic molt obert a qualsevol forma d'expressió artística i tant si se recicla, que si no se recicla, que si se fa en material d'èrgia. El que compta és l'inspiració de l'artista, realment. Andrea, no? Sí. Que m'ha fet molta gràcia. Andrea és un gran artista per jo i quan va arribar, ell és alemany, me diu, Toni, tu parece que no has salido, que has salido de una cueva. I això em va encantar. Quan va veure l'obra, em va fer molta de gràcia que un personatge que així com l'Andrea te mullés això, és tan genial, no? Que feia anys que no havia sortit. Molt bé. Toni, la darrera pregunta, quins projectes de futur tens? Bueno, jo crec que lo volia de fer primer és començar i preparar una exposició que té més per l'any que ve, que ara no sé com ho volen, un parell de puestos per triar, i vos avisaré, no passeu pena.